La Pilar Naranjo té 74 anys. Fa uns anys es va quedar viuda i no ha tingut descendència. Des d'aleshores viu sola a un habitatge amb serveis per la gent gran de l'Ajuntament de Barcelona. La vida meva és anar a comprar, estar aquí a casa, surto poc. Anar als metges, que per desgràcia tinc que anar. M'agrada estar a casa, m'agrada estar amb la tablet o amb el mòbil. I jugo, i veig pel·lícules, i m'ho munto jo una miqueta. Des de fa 2 anys, la Pilar està dins del programa d'acompanyament dels Amics de la Gent Gran, una fundació que es dedica a combatre situacions de soledat no desitjada a la tercera edat. Des d'ara fa 37 anys que treballem a través de l'acompanyament emocional, fem activitats de socialització i fem un acompanyament centrat en la persona a través de les persones voluntàries que visiten o truquen, depenent del programa, a les persones grans. Vaig conèixer-los un cop em vaig quedar viuda, perquè em vaig quedar molt malament, estava molt malament jo, i llavors la directora d'aquí diu, mira, n'hi ha un puesto, diu, que vaig a trucar i que te vinguin a fer una entrevista, aviam, i va ser ella la que em va veure molt malament, és que estava molt malament. La nostra arma, o el que nosaltres tenim com a potencial, és el voluntariat. Les persones voluntàries estan al centre de l'entitat i són les que desenvolupen en el dia a dia l'acció social. Normalment els voluntaris de la gent gran, si venen aquí a casa, si tu no vols sortir, te fan companyia aquí a casa i ja està. Mira, jo volia fer un voluntariat, no sabia exactament què, i un dia anant en metro vaig veure una publicitat d'Amics de la Gent Gran. I vaig buscar informació i llavors vaig veure la gran necessitat que hi havia a la societat cap a la gent gran. Doncs ens juntem per barri amb 2 o 3 persones grans i 2 o 3 voluntàries i intentem quedar un cop a la setmana per anar a fer un cafè, per xerrar. Poden sortir al carrer i llavors elles recorden que és com, esperen aquell dia com el millor dia de la setmana. Actualment estan participant prop de 2.800 persones grans, el que implica que a la mateixa hora hi ha prop de 2.800 persones voluntàries que setmanalment estan fent aquest acompanyament. A Catalunya, la soledat afecta més de 175.000 persones grans. Només a Barcelona, un quart de la gent gran viu sola. Viure sola és dur. El que passa que, clar, és el que te toca viure i tens que viure-ho, perquè si no, quina altra cosa te queda que fer? Has de viure. Però és dur, no deixa de ser dur, perquè caus malalta, no tens a ningú a qui trucar. És que el problema meu és que jo ara estic deixant el meu dol i el que vull és viure. Per mi la soledat. Trista, pobra, dura. Com aquesta petita conversa de dir doncs anem a prendre un cafè. És que te fa il·lusió aquestes petites coses que per la gent normal no té cap sentit, potser, i per la gent que estem sols sí que ho apreciem molt i té molt de sentit. Aquella abraçada que t'adones, aquell petó, aquella il·lusió de dir vaig a trobar-me amb una persona.